La productora neix l'any 2019. Previ a això, la productora existia sense dir-se la productora. Érem un col·lectiu d'amigues i companyes que teníem certes inquietuds socials, polítiques, artístiques i que ja estàvem treballant. Ens dediquem principalment a la creació de contingut en disseny, audiovisual i fotografia, i també fem formacions en termes de comunicació, comunicació alternativa. I de vegades també fem projectes propis. En aquests projectes el que intentem és sempre aplicar una petita part de la nostra visió sobre les coses. Nosaltres ens establim com a cooperativa per dos motius. El primer seria que no estàvem conformes en els nostres llocs de treball previs i en el segon lloc perquè moltes militàvem o participàvem d'espais polítics culturals que feien que la nostra organització passés pel cooperativisme i no per reproduir la dinàmica habitual. A data de 2023, la productora som 4 sòcies treballadores i a partir del 2024 la intenció és incorporar 2 sòcies més. El punt fort de la productora jo diria que és l'equip humà. Venim del món audiovisual, venim del món del disseny, jo vinc del món social. Tenir un equip humà divers potencia l'activitat de la cooperativa. Nosaltres valorem de la federació, sobretot, la tasca que fa per l'enxarxament i sobretot valorem de la federació també potser la tasca que fa de socialització entre les cooperatives. És un món que és bastant ample i no ens coneixem totes i fa que hi hagin sinergies que mai haguéssim pensat. Vam participar d'un apadrinament de la cooperativa Cepra que ens va ajudar també molt a començar a definir tot el que necessitàvem en un primer moment, sobretot en termes de comercialització i de més. Molts dels continguts de la Federació de Cooperatives a nosaltres ens han servit per fer els nostres estatuts, protocols, etc. Penso que ser una cooperativa federada ajuda a ampliar aquesta xarxa del cooperativisme i de l'economia social i crec que és important per enfortir tot aquest moviment. La productora ara mateix es troba en un procés de creixement. De quina manera fem que aquest creixement sigui el més sostenible possible per les persones que han de venir, que també sigui un procés amb la màxima cura. El nostre repte com a comunicadores és fer veure de la importància de la comunicació com un aspecte primordial, transversal de tots els projectes i molt important de cara a fer visible el que és l'economia social. Ens agradaria aconseguir aquesta consolidació entre el món cooperatiu i poder esdevenir també un referent en el nostre territori.